La vaca Connie. L'animal més fort del bosc. Era un matí esplèndid i en Patch es va llevar molt d'hora. Va anar a veure la seva amiga Connie per aprofitar el bon temps i jugar al bosc. Dalt d'un arbre, dos ocellets picotejaven un tall de formatge i sota d'ells la Connie es mirava el deliciós esmorzar que havia preparat en Patch. Hi havia maduixes, raïm, mel i formatge. Quina bona pinta, eh? Em sembla que per començar em menjaré una maduixa ben grossa i sucosa. Hola, que em donaríeu una mica de formatge, sisplau? Oh, i tant que sí, home! Serveix-te tu mateix. Agafa'n tant com vulguis. Gràcies, ets molt amable. N'agafaré un tall per compartir-lo amb les altres formigues. La formiga Tom el va empènyer tan fort com va poder, però el formatge era més gros que ell i no el podia bellugar. Què és això? Vaja, aquest tall de formatge té una pinta boníssima. Ostres, aquest formatge pesa massa, no el puc bellugar. Tranquil, home, que ja te'l porto jo i de pas me'l menjaré. En Murri va agafar el formatge i se'l va emportar. Oh, però que ho has vist? Aquell gat tan dolent s'acaba d'endur el formatge d'en Tom. No t'amoïnis per això, que en tenim de sobres. Agafa'n més. Moltes gràcies, sou molt amables. No he pogut fer res per impedir que en Murri s'endugués el formatge. Només sóc una formigueta i ell té més força. No se n'hauria d'aprofitar per prendre coses als altres. Els dos amics es van posar tristos. Volien fer alguna cosa per ajudar el seu amic Tom. Pobre Tom, ja sé què farem. Buscarem algú ben fort perquè l'ajudi. Com ara qui? Podem anar a veure els nostres amics del bosc i descobrir qui és el més fort. Ah, que bé, ben pensat. Així en Murri veurà que si ets fort has d'ajudar els que no ho són tant com tu. Sí, tens tota la raó. I deixarà d'aprofitar-se que és fort per abusar dels animals petits com en Tom. Esclar, va, som-hi, a veure si trobem l'animal més fort del bosc. La Connie i en Patch van veure insectes que prenien el sol a l'herba i a les flors. I no gaire lluny d'allà es van trobar l'ós Bruno. Estava a punt de menjar-se una bresca carregada de mel deliciosa. Hola, Patch. Hola, Connie. M'alegro molt de veure-us. Què hi feu en aquesta part del bosc? Hola, Bruno, busquem l'animal més fort del bosc. Potser tu ens pots ajudar a trobar-lo. Sí, que ens ho sabries dir quin animal és el més fort. Doncs mireu, per mi els animals més forts són els ossos. Just en aquell moment va arribar volant l'abella Berta. Bruno, que aquesta mel és meva, golafre. Ai, perdona, m'ho sento. Sisplau, no em piquis. Ai, mare. Ho has vist? En Bruno ha dit que era el més fort, però quan ha vist la Berta ha fugit corrents. Doncs així l'abella Berta deu ser l'animal més fort del bosc. Doncs sí que l'hem trobat de pressa, l'animal més fort. Us equivoqueu, em sembla que l'haureu de continuar buscant. Em sap greu decebre-us, però la tortuga encara és més forta que jo. Té una closca tan dura que el meu fibló no hi pot fer res. O sigui que, si voleu trobar l'animal més fort del bosc, haureu d'anar a veure la tortuga dormilega. Ah, moltes gràcies. Ja sé on viu en Dormilega. L'anirem a veure ara mateix. A reveure i que tingueu sort. Adéu. Mentrestant, al riu, la granota Jones mirava un espiadimonis molt simpàtic que volava al seu voltant. La Connie i en Patch van arribar per la riba i van passar al costat d'un cargol molt curiós. Mira, Patch! La tortuga Dormilega. És dins de la closca. Hola, Dormilega. Et venim a veure. Hola, Connie. Hola, Patch. Vaja, quina sorpresa. L'abella Berta ens acaba de dir que ets l'animal més fort del bosc perquè no et pot picar ningú. És veritat. Quan em fico dins de la closca no em poden fer res. Tinc la closca molt dura i a dins hi estic segur. Potser sí que sóc l'animal més fort. Que bé, quina sort! Per fi hem trobat l'animal més fort del bosc.
Sí, és en Dormilega, com ens ha dit la Berta. Ei, què és això? Què passa? La terra tremola! Ostres, el tal Tot m'ha fet caure pendent avall. Increïble! En Tot encara és més fort que en Dormilega! Doncs així en Tot ha de ser l'animal més fort del bosc. Com? Què has dit ara? Que sóc l'animal més fort? No, quina gràcia! Just en aquell moment van arribar en Tom i els seus amics. Tots tres van passar per davant d'un arbre on tenien el niu uns ocells molt simpàtics. La Connie i en Patch els van dir que en Tot els faria un niu. Gràcies, Tot, és un niu magnífic. No només ets l'animal més fort, també ets el més amable. Aleshores va aparèixer el gat Murri, va córrer cap al niu i va saltar al damunt i el va aixafar. He esclafat el niu que ha fet en Tot. Això vol dir que l'animal més fort del bosc sóc jo i ningú més. Prou, aquesta vegada s'ha passat de la ratlla, però això no quedarà així. Som-hi! Les tres formigues van anar cap a en Murri, el van agafar i el van llançar al riu. Molt bé, Joan, has tingut una bona pensada. Quan us heu ajuntat tots tres, heu sigut més forts que en Murri. Tens raó, ara que hi penso. Per separat no som gaire forts, però si ens ajuntem tenim més força que en Murri. Aquestes formigues m'han llançat al riu i no m'agrada nedar. No ho suporto, mullar-me. Així en Murri no és l'animal més fort del bosc. Potser no és el més fort, però em sembla que és el més xop. Aquell vespre, quan se'n va anar a dormir, la Connie va pensar que les coses no sempre són com semblen. Si s'ajunten, els animals més petits poden ser els més forts. Bona nit, Connie.